Què tal, família? Benvinguts a Petits Grans Viatges. Jo sóc el Tian. Jo sóc l'Arlet. I avui parlarem de les 5 principals raons perquè tinguis d'agafar el teu fill, la teva filla, la moto i carregar el camp por ahí. Vinga, va, som-hi! Molt bé, com hem dit, avui parlarem de les 5 principals raons per què has d'agafar la moto, agafar el teu fill i la teva filla i fer una excursió, fer una sortida, etc. Sí? Hem estat parlant i creiem que realment ens ha ajudat molt a unir-nos com a pare i com a filla. Sí? I la primera raó és la intimitat, la diguem-ne, envoltura que es crea d'intimitat i de connexió entre pilot i copilot amb la moto. Amb la moto vas jo i tu. I estem els dos sols davant de l'aire, davant del vent, davant de la pluja, davant del tràfic. Per tant, ens hem d'unir, i estem parlant ella i jo, no hi ha ningú més que estigui pel mig, ni pot venir a mitjà a parlar, no? En un moment que estem com sols. Davant de tota la natura, davant de tot l'exterior, però estem ella i jo sols com un microclima. No? I sobretot que compartim moments junts els dos sols, sense la mare, el germà, estem els dos sols i compartim moments junts, que en el fons també va bé, no? Compartir moments junts, pare i fill. Sí. O filla. Exacte. I el segon element és la confiança. Exacte. Vam parlar en l'anterior vídeo de la confiança, no? Que és un element molt indispensable per nosaltres amb la moto, la confiança entre els dos, però també és molt important perquè la confiança ens ajuda a créixer, ens ajuda a enfortir-nos. I estar còmodes. I estar còmodes. En quin sentit tu necessites tenir confiança en mi a l'hora d'anar amb la moto? Doncs, per exemple, sé que ell vigila el conduir, que també em dona una certa seguretat, que estic a gust amb ell, tinc confiança en el fons perquè és el meu pare i sé que amb ell estic molt tranquil·la perquè sé que ell vigila molt i també que en el fons, com ho he dit, ja estic còmoda, em sento còmoda. I també com a pare i com a mare, quan tu portes el teu fill darrere, doncs també vas més, diguem-ne, més atent, no? És com més conscient i la tens molt present en tot, no? I és com vas compartint tot el camí que vas fent i això va creant, no? Un vincle i aquests moments, no? D'unió, d'intimitat, de confiança i d'anar desenvolupant-se i anar-se creixent junts, no? Bueno, ja estem a sort i ara estem equivocats. Ja sabem quina part de la Rider. I el tercer element, com hem dit, és l'aprenentatge junts. Junts, pare i filla, en aquest cas, pare i filla en el vostre cas, si voleu. Pare i fill o mare i filla. Exacte. El que sigui. El que sigui. És l'aprenentatge junts, descobrir noves carreteres, descobrir nous llocs. També, quan passem la carretera, normalment parlem. T'ha agradat aquesta carretera? No t'ha agradat? Per exemple, jo, quan hi ha carreteres on hi ha moltes motos i molt apurades, no m'agraden. No vaig tranquil. M'agrada més carreteres que hi ha ciclistes, que hi ha cotxes, perquè és una carretera més tranquil·la, no? Descobrir llocs nous, ports de muntanya nous, miradors nous. També ha d'aprendre, millorem coses que abans no sabíem i les aconseguim millorar. M'agrada molt, com vaig dir al vídeo anterior, m'agrada molt el tema de dir, mira, anem en direcció cap a Puigcerdà, anem per la carretera que passem per la Pobla de Lillet i passem a tal comarca. Aquest punt de geografia del fons, li vaig comentant i anem parlant, i moltes vegades ella no és conscient. Però mira, sortim de la comarca, sortim del Bages, estem anant cap a Osona, i passem d'Osona i mira, anem ara cap a Olot, i anem sent conscients per on passem i després. Saluda.
el quart element que ens ajuda a enfortir el vincle pare i filla, o mare i fill, o el que sigui, és desconnexió de pantalles, desconnexió de mòbil, tele, tablet, desconnexió total d'aquestes coses que, sense donar-se compte, passem tot el dia amb això. I tampoc és bo. Llavors, això d'anar pare i fill, mare i fill, o el que sigui, com ja he dit abans, ens ajuda a desconnectar d'aquestes coses i passar-nos-ho bé. Exacte, és com tenir un oci, no? Però fora de l'entorn digital, un entorn molt directe amb la natura, directe amb la realitat, no? Molt proper, molt palpable, no? Sí? I sortint de tot el que és el tema de jocs de consola, jocs d'ordinador, a parlar des de pantalles, etc. És un espai molt real, molt tangible, molt físic, on compartim ell i jo, molt experiencial, no? És una mica això. Ja estem arreglant. Sí, hem arribat. I el cinquè element que fa enfortir, fa créixer aquest vincle pare i filla, mare i filla, etc., és crear records per sempre. A partir de les rutes que fem, hi ha moments que es queden gravades, experiències, coses que ens passen. Per exemple, tinc molt clar, jo sempre ho penso, el primer cop que vam anar, el primer i únic cop que vam anar al Mazinger Z. Ostres, és veritat. Te'n recorda? Sí? Sí o no? Sí. El primer cop que vas anar amb mi en pluja. Sí. Poc, també. Vale? Poca pluja hem tocat, però hem tocat pluja. Va haver-hi. Va haver pluja, no? Són records, val? Que els hem viscut ella i jo, junts, sols. I això fa crear el vincle, no? Crear experiències junts, els dos junts, puja el vincle i fa que pare i filla tinguin més confiança, més connexió, més estones junts i més ganes de passar-ho bé. Perquè en el fons, tu vius a partir de l'experiència. I si tu vas creant experiències amb algú, vas enfortint aquest vincle, aquesta unió dels dos, no? Jo i ell, per exemple, som els únics que tenim aquests records. Ningú més els té, perquè qui ha anat al Mazinger Z? Hem anat jo i ell sols, i ningú més ha vingut amb nosaltres, ningú més té aquests records, que només els tenim ells. Com es creen també records familiars quan fas vacances familiars, que està molt bé, com tens records tu amb la teva parella, quan surts tu amb la teva parella soles a sopar, al cine, o el que sigui, quan tu surts en moto amb el teu fill i la teva filla, crees records que només incloeixen el teu fill, la teva filla i tu, i ja està. I això fa que hi hagi aquests punts d'unió que altres no tenen i vas enfortint el vincle, no? I jo penso que això, a la llarga, quan ja sigui adolescent o tingui 16 anys i vulgui renegar de mi, gràcies a això hi haurà punts que cap pare tindrà. Jo sí que tindré. I així hem dit els 5 elements que fan que la relació pare i filla, mare i filla, pare i fill, mare i filla, o com sigui, el fet d'agafar la moto i sortir a passejar, sortir a fer una ruta, enforteix la relació. Estem parlant de, tenir experiències junts, plegats, aquesta intimitat d'anar amb la moto, aprenentatge junts de nous llocs, noves carreteres, el tema de la confiança per la conducció, per com anem, i el tema de les pantalles, fora pantalles, experiències reals, sí? I els records, crear records junts, crear experiències junts. Aquests 5 elements els interrelacionem i realment fan que la relació pare i fill, o en aquest cas pare i filla o filla i pare, o sigui, s'enforteixi i evolucioni. Ja està! I fins aquí. I si t'ha agradat aquest vídeo, doneu un like, que és gratis, subscriu-te al canal i si no estàs d'acord amb alguna cosa, comenta-la i ho parlem. Exacte. I activa la campaneta, que així rebràs una notificació cada cop que pugem algun vídeo nou. Apa! Adéu!